L'origen del Ball de la Bola ve perquè de la preocupació que teníem, sobretot la gent de l'Esbar Sabadell Dansaire, amb què Sabadell no tenia cap ball propi, així com la immensa majoria de ciutats i pobles de Catalunya tenen un ball que els identifica com a poble. Sabadell l'únic que es coneixia és el nom d'un ball que era el Ball dels Traginers, però només coneixíem el nom, no teníem ni les evolucions coreogràfiques ni la música. Per tant, en un moment donat, fa aproximadament uns 16 anys, l'Esbar, amb aquesta inquietud per davant, vam decidir crear un ball propi i tenir un ball que ens identifiqués com a poble. I aquest és l'origen del Ball de la Bola. Com ho vam començar a fer? Vam partir, perquè per tant aquest ball no és cap recuperació, sinó que és un ball íntegrament nou en quant a les evolucions coreogràfiques i la música, que és de nova creació. En canvi sí que vam agafar com a referent una beguda que es feia a Sabadell als estius de finals del segle XIX, que la beguda es deia la bola. I per tant el nom del ball prové d'aquesta beguda que explicava en un dels llibres de Marià Hamburguès, de la història de Sabadell. Per tant, la beguda, que es composa de que, segons descriu el propi llibre, amb una sopera es barrejava cervesa, gasosa, i llavors s'agafava un tros de pasta de bolado amb ron i es tirava dintre i s'encenia. Això, la pasta de bolado, pels que no ho coneguin, perquè no és habitual en aquests moments, és similar al carbó de reis. És més esponjós, però és sucre. I per tant, al diluir-se dintre de la barreja de la gasosa i la cervesa, crea una beguda refrescant i dolça. Per tant, agafem el nom d'aquesta beguda i a partir d'aquí estructurem tot un ball sencer amb la música inclosa. El ball es composa bàsicament primer del seguici, que està composada per les parelles guanyadores dels anys anteriors, més totes les parelles que representen a qualsevol de les entitats culturals o cíviques o esportives de la ciutat. Una mica en el sentit que aquest seguici representa tota la ciutat. Llavors aquest és el seguici que surt de la Casa Duran i arriba a la plaça de l'Ajuntament, a la plaça Sant Roc, i allà l'espera l'alcalde, que li col·loca uns medallons fets expressament per l'ocasió, que els va fer expressament el Gremi de Joiers de Sabadell i Comarca, que són uns medallons de plata en els que hi ha la ceba, identificada la ceba de Sabadell. Llavors l'alcalde posa aquests medallons a la primera parella, que de fet és la parella que va guanyar l'any anterior, i comença el ball. El ball pròpiament dit, en el qual, a través d'una passejada, que és el principi del ball, es va incorporant tota la gent del públic que vol, tota mena de parelles, sense cap mena de restricció, i quan ja la plaça és plena de parelles, comença el ball. El ball bàsicament té tres parts diferenciades. La primera, que n'hi diem el cuc, perquè les evolucions són similars a un cuc. La segona, que és el canvi de parelles, perquè es va fent una evolució de canvi de parelles, i la tercera, que és la més espectacular, la que tothom espera, és la part competitiva del ball. Aquí les parelles sostenen una safata en la qual hi ha una copa dintre plena de la beguda de la bola. Llavors es comença a un vals jota que té unes alternàncies en el ritme molt marcades de pujar i baixar expressament, de manera que faci desestabilitzar les copes amb els balladors, que han de seguir obligatòriament el ritme del vals. I per tant es van descalificant les parelles a mesura que els hi va caient la copa, fins que queda una sola parella, que és la que ha guanyat, i per tant amb aquesta parella se'ls anomena els de la bola, que són els que obriran el ball l'any següent. Endavant! Vinga, dreta! Ara fem parella.
15 anys, aquesta és la 15a edició d'aquest ball, que es fa només el diumenge de Festa Major a la plaça de l'Ajuntament. O sigui, no és un ball de repertori de cap esbar ni tampoc del nostre. Vull dir, és un ball expressament pel poble i que es balla només aquest dia. Les parelles que hi entren són de lo més diversificada possible, vull dir, i totes les edats, tots els sexes, evidentment, i fins i tot fins algunes ocasions amb persones amb algun impediment físic. Vull dir que la gent se l'ha fet bastant seu i amb 15 anys ens sembla que ja el tenim bastant consolidat. Molto gusto. La Cristina Capdevila i la Núria Clapés són les guanyadores del Ball de la Moda de Enguany. Molt bé, un fort aplaudiment per tots. Molt. Portem molts anys esperant a guanyar. Sí. Ho havíeu preparat abans? No. No. Cada any ballem, però ja està. Però ja està. Jo penso que, primer de tot, la quantitat de parelles que s'hi agrupen, que ve a ser habitual quasi bé el mateix número cada any. Però jo el que ho faig és una comparació en el sentit de dir una dansa com és aquesta, que és popular, sens dubte, i que pretenem que esdevingui en tradicional, com tantes i tantes que n'hi ha a Catalunya, i jo crec que no n'hi ha cap que es balli amb 56 parelles, que és el que m'han dit que al final ballaven. Per tant, molt satisfet, de veritat.